i farà un seguiment estadístic de Donny van de Beek, l'ex de l'Ajax, del Manchester United. Quants partits, Gerard, li havien fet i li havien vist a Donny van de Beek en aquella temporada en què jugava a l'Ajax al costat de Frenkie de Jong. Amb Tadic, amb molts jugadors, aquell Ajax que va fer una temporada magnífica. Volem que recupera el nivell van de Beek, aquest és l'objectiu de Mitchell i de Quique Cartel. Jason Boltros, Estuán intentava baixar aquesta pilota, primera esfèrica que toca Donny van de Beek, ha rebut a l'elit i ha fet un Javi Hernández que ja va tenir molta participació en la pretemporada anterior a les ordres de Luis García. Ara mateix, literalment, assumeix reptes, vull dir, encara juga a tala una miqueta per tal de trencar. De nou cap a Almena, s'està movent Donny van de Beek, davant d'Almena, una vegada més, Pere Milla, la té l'ex del United, intentant girar-se, no ho aconsegueix perquè li ho ha impedit Álvaro Aguado, bona paret, bona combinació, la passada per Porto, que es vol girar, la deixa per Estuán, ha fet vistos. Ha fet vistos l'uruguaià després. En la Copa de fa dos anys contra el Burgos, 0-2, també va marcar Olei. Dos dorsals número 6, Donny van de Beek i Leandro Cabrera, amb dues característiques, o dos currículums, o dos fitxes com a futbolista absolutament diferents. El Girona crec que també ho vol, evidentment no vol perdre tantes pilotes al Girona, però el Girona, Mitchell verbalitza que els centrals vagin per dins, ara hem vist una altra vegada amb Ivan Martín, si pot, en tal. La gent que està veient el partit són els que tenien pista reservada per al golf. Ahir ens explicava la direcció que hi havia molta gent que demanava... O sigui, de molts altres equips que servia de banda, evidentment com a ex de l'Elx, Pere Milla és un jugador... Entrava també molta velocitat Tejero. I sobretot, més que el xut, les dues pressions anteriors han estat molt celebrades... Grapat de jugadors han passat a l'Adam. Recordem ara, per exemple, Javi Sarasa, que és la novetat de la convocatòria d'avui, però també en el cas de l'Espanyol. Ha interceptat aquesta pilota de Pere Milla, el persegueix Iker Almena. Avança el lleidatà d'endarrerir cap a Álvaro Aguado. Sobretot en aquesta etapa de Ramis. Per què Aguado no és titular? Per què Aguado no és titular? Hi ha una anècdota molt bona del seu fitxatge, que és que Ramon Planes, aquí pràcticament ja passant revisió mèdica...